La previsió de l'oratge per este dimarts, dia 2 de febrer, tindrem cel poc envolat o aclarit, augmentant a la vesprada de nord a sud a intervals de núvols alts. Les temperatures, amb pocs canvis, localment baixant algun grau, i el vent serà fluix variable. Quant a les temperatures, el Requena tindrà avui una màxima de 10 i una mínima de 3 graus, Ontinyent màxima de 22, mínima de 7, Gandia màxima de 18, mínima de 9 i València tindrà avui una màxima de 20 i una mínima de 9 graus.